Escolta, això haurà de ser per aquí, no? Vols dir, aquí, Pep, la Laura? Home, i jo m'ha enviat un missatge i m'ha dit que ens esperaven aquí. Aquí? Sí, no ho sé. I si la truquem? Millor. Vols dir? No ho sé. Provem-ho? És que a mi m'estranya. Hola! Ostres! Benvinguts a Viladrau. Però qui són vostès? Són bruixes? Sí. Oh. I què hi fan aquí? Ai, Pep. Nosaltres som la representació de les 14 dones que van ajusticiar Viladrau. A l'any 1600... 1617. I encara viuen? Oh, per algú són bruixes. El 31 d'octubre a Viladrau representem el Ball de Bruixes i us convidem a venir a veure'l. És molt maco, eh? Ah, sí? Podem venir? Oh, i tant! Doncs ja ho farem. Ho farem, i tant, i I tant. vindrem... Vostès hi són? Esteu esperant la Laura, fa. I vostè com ho sap? Ostres, són bruixes. Escolta, Ai, clar, sí. On és la Laura? Saben on és? La trobareu a la masia del Montseny, amb l'alcaldessa del poble. I és una gran... Paraula de bruixa. els hi farem cas que per això són bruixes. Molt Escolta. bé, doncs moltes gràcies. Quan vulguin podran tornar. El 31 d'octubre, si no passa res. Us esperem. Adéu, gràcies. Passi-ho bé. Adéu, adéu. Estic esfereït. Tu creus que hem d'anar a la masia del Montseny? Mare de Déu. Ara, si ho han dit elles, fem-los-hi cas. Paraula de bruixa. Va, paraula de bruixa. Mira, anem a Vinga, mirar. Anem-hi, anem-hi. Avui coneixerem Viladrau, situada al cor del Montseny. Una terra que guarda històries de bruixes i de bandolers com en Serrallonga. A l'octubre s'hi celebra la Fira de la Castanya, on les castanyes de la regió són les protagonistes. La Laura Fa vol saber-ne més d'aquesta fruita. Home, Quim, t'estava buscant. Bon dia. Què fas? Estic traient rebrotada de castanyer. El fet de treure-li, després es concentra cap a l'arbre i després l'arbre té més energia, per tant, pot fer més castanyes. I són arbres centenaris que tenen 700, 750 anys, aproximadament. Sí, tant? Sí. Bueno, això, si poguéssim parlar, aquí hi ha marro, eh? Aquí pràcticament estaven tots morts i, bueno, doncs nosaltres els hem tornat a regenerar i tot això són branques noves que han sortit. I mira quins enquistaments, clar, això necessita molts anys per formar-se tot això. I això són espectacles de la natura. I per què estaven malalts? Perquè s'havien mort? Per abandonament. Sí, per abandonament i per malaltia. Ara primer sortiran les fulles, en 15 dies sortiran les fulles i pel maig, a finals de maig, començaran a fer les flors. I escolta, i amb les castanyes què feu? Nosaltres volem ser l'avantguarda de la castanya catalana i del país i la gent ha de saber que pot menjar castanyes tot l'any. Sí, tot l'any? Tot l'any, sí. Jo només menjo a l'hivern, bueno, quan és Nadal, no?, que és quan toca. Bueno, sí, ens demanen castanyes tot l'any i la gent cada vegada anirà menjant més castanyes i castanyes bones i del país. Però tens una botiga de castanyes. Sí, una botiga, un centre dedicat al món del castanyer i de la castanya. Ah, sí? I què feu? Tenim 3 línies de treball. Una és la castanya i els elaborats, l'altra és la fusta de castanyer, bancs, taules, estructures, i l'altra és tot el tema de visites guiades. Ah, la gent pot venir, els ensenyeu la zona i després... Molt bé. I els hi fem degustacions de productes, els hi torrem castanyes, fem, bueno, tot, els hi fem show cooking... Sortiran ple de pets, perquè les castanyes fan molts pets. No. No? No és així, però és bàsicament saber menjar una bona castanya i que hagi sigut ben collida, ben controlada en temperatures, tot això. Allà tens un cistellet i un altre arbre. Anem a veure què hi ha. Sí, bueno, és que aquí... Hi ha moltes coses, no? Aquí dona per molt. I escolta, la castanya és un producte català? Home... O sigui, totes les castanyes que em menjo són catalanes? Són d'aquí? No, home, no. Ai, d'on són? Tu estàs menjant el 80% de Galícia, o via Galícia. Què dius? Vale? Sí, el 19% de la Xina i Turquia. O sigui, com pot ser que tenim 2.000 hectàrees de castanyers abandonades i ens hagin de portar les castanyes de fora?
Vale? Bueno, doncs després nosaltres fem aquesta feina de recuperar aquests castanyers i que la gent pugui menjar aquestes castanyes fantàstiques. Ah, molt bé. Mira, veus? Formatge de castanya? Sí, està fet en llet de cabra i castanya. Anda. Vale? Aquest formatge és un medalla de plata del Campionat del Món, veus? Després això... És paté de castanya? No, una melmelada de castanyes i gers de Viladrau. I oliva... Ah, semblaven olives. No són olives. Clar, això és el producte estrella. Això és el que venem més, això és el que té més futur. Això en 2 anys pensa que tothom ho comprarà. Sí? I si tu vols fer una castanyada avui al vespre, agafes un pot amb aigua, buix l'aigua i quan ha bullit l'aigua apagues. Poses aquest sobre dintre l'aigua 2 minuts i mig, ja ho poses aquí darrere, talles I tens castanya. Les millors. Això és una crema de carbassa, castanya, moniato i ceba. I tu, i cervesa? També cervesa. Que m'estàs ensenyant unes coses raríssimes. Caramels de muntanya. Mare de Déu, senyor. Sí. Molt bé. M'ho emporto perquè he quedat per dinar amb la Maripau i el Pep. Ah. O tu quedes tu, no m'ho donaves. No, bueno, home, és que jo et veig molt entusiasmada amb el món de la Sí. castanya i sorprenent, doncs la millor manera és que ho puguis provar. Sí, ho provarem d'ells, a més, jo crec que els ensenyaré. Escolta, marxo perquè és supertard, Afortunada. Quina cistella més plena que s'endú. Mentrestant, la Maripau arriba a l'Escallot del Montseny per saludar la Núria i el Moisès, que, a banda de fer formatges d'ovella, també ensinistren gossos pastor. Traurà d'aquest forat, sovint penso tant de bo, només si acostin desgraciats. Tomba't. Obert. Ja fa temps que no plou gaire. Obert. Obert. I els pares es fan vell. A poc a poc. I els pares Vine, Mel, vine. es Davant, fan davant, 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 vells. davant, davant, Mel, va. Dret, aquí, davant, davant, esquerra, aquí. Tomba't. Vale, anem. Vine, Mel, anem. Molt bé, guapa. Mira, Mel, vine. Ja està, petita, molt bé. Bon dia. Caram, quina sorpresa. Bon Moi dia. i Núria. I Mel, no? Pel que sento. Correctament, Escolta, Mel. vosaltres sou els de l'Esquellot Nosaltres mateixos. i jo venia pels formatges i ara em trobo amb ovelles i amb un ensinistrament. Què passa? L'Escallot té 2 parts, la part dels formatges i la part de l'ensinistrament i dels gossos de treball. I quantes ovelles teniu, doncs? Tenim ovelles per tot. Tenim ovelles per ensinistrar gossos i tenim ovelles per la part de llet. Actualment tenim un centenar d'ovelles de llet. Déu-n'hi-do. Tenim les ovelles aquestes d'entrenar, que aquestes són un lot petit, de 7 o 8 ovelles. Entenc, doncs, que el formatge és formatge d'ovella. Sí, correcte. Tot d'ovella. Tot d'ovella. Quin tipus de formatge elaboreu? Fem un formatge al temperi, que és d'una maduració de partir de 6 mesos, un que és el xot, que és un formatge cremós d'uns 15-20 dies de maduració, i llavors fem un blau. Escolta'm, i és que m'he quedat sorpresa amb la Mel. És increïble com treballa aquest gos. Sí. Aquest és un gos de campionat, participeu en concursos? Aquí els gossos que tenim són gossos que treballen cada dia. Però, a part, els nostres gossos tenen una exigència una mica més alta perquè també estem en concursos del Campionat de Catalunya i el Campionat d'Espanya. La Mel és la vigent campió del Campionat de Catalunya d'aquest any. Ostres, enhorabona! Merci. Quants anys té la Mel? La Mel fa ara 3 anys. És joveneta. Molt jove. Però és molt obedient, molt creguda. És que és increïble, jo no em pensava trobar això. Tu ets qui la dirigeix, no? Exacte, correcte. Però és que t'he sentit amb una veu molt fluixa, t'escolta bé. Sí, clar, els gossos tenen molt més oïda que nosaltres. I a sobre, quan ara li fèiem les ordres, li fèiem amb veu, però també les fem treballar amb xiulet. I podem provar-lo un momentet? Sí, home. Li puc dir que vagi, per exemple, a la dreta. A veure. Oh, mare meva! I ara li dic que pari. Oh, de quina raça són aquestes? Aquestes són una raça que se'n diuen xaldes. Xaldes? Sí, com que fa molt temps que ens dediquem a això, és un creuament de diferents races i hem trobat una ovella que vagi molt ràpida, que es mogui molt, que és el que excita molt el gos i el que faci treballar. I aquí l'últim creuament important és una ovella que es diu xalda, que és cantàbrica i que està trasladada aquí. I teniu altres d'altres races? Sí, les ovelles de llet, que són ara que estan aquí dalt pasturant, són latxes. És la típica del País Basc. Molt bé. Podem dir-li a la Mel que les acosti fins aquí, les ovelles? Esperem que ens les porti. I quina paraula li diràs? Si vols provar-ho tu, li Què pots li he de dir. dir? Simplement dir, Mel, porta-les. Així? Amb veu una mica alta i a veure què passa. Ai, Déu meu. Ja.
Mel, porta-les. Ole. Estic al·lucinant. Molt bé, Mel, molt bé. Si dones una direcció, també hi anirà. Digue-li que vagi cap allà. A la Mel. Mel, vés cap allà. No, a la direcció esquerra. Mel, a l'esquerra. Endavant, Endavant. tomba't. Tomba't. A poc, esquerra, aquí, esquerra, tomba't. I quan descansa la Mel? Quan dorm. I a l'hora de menjar, no? I a l'hora de menjar, també, sí. És que és un món fascinant, el de les ovelles, però aquestes ovelles fan llet que es fa formatge. Sí. Vam començar fa 6 anys, vam prendre un cop de cap i vam dir, va, ens hi fiquem, ho provem, vam començar formacions, vam trobar la finca i aquí estem des de llavors. Vosaltres sou parella i viviu aquí? Vivim aquí. Aquí vol dir aquí, a les muntanyes? Vivim aquí, a la casa que ara veuràs aquí dalt, que si vols podem anar-hi i pots tastar alguns dels nostres formatges. Serà un plaer, i Doncs tant que vinga. sí. Doncs anem i m'ho expliqueu. Som-hi. I els tastem. Vinga. Gràcies. Adéu, Mel. Hi ha un silenci que t'ajuda. Va amb tu. Un silenci t'acompanya. Gaudiu d'aquesta taula tan ben parada mentre anem a fer una visita a la Cristina i el Jordi, productors de Gers sota el nom Red Passion Berries. El Pep és un enamorat de la melmelada de Gers. Segur que no triga a provar-la. Caram, bon dia, família. Què tal? Què tal? Jordi, què tal? Molt bones, encantat. Com anem? Bé, Quin bé de Déu, què és això? Expliquem-ho. melmelada de Gers. I amb què es pot prendre? Com... Nosaltres ens la solem menjar amb iogurt de l'escallot i ens agrada molt. M'has dit de l'Escallot, Sí. que és una marca en concret. Bueno, és d'aquí. De la zona? Sí. Molt bé. Perquè el vostre accent és de més amunt, no? Bueno, sí, nosaltres venim una miqueta del Pirineu, de les valls del Pirineu, però bueno, mira, hem anat a parar aquí doncs, per poder manir aquest projecte. Viladrau és una zona humida, ara també amb els temps han anat canviant una miqueta, però sí que per altura i per clima, doncs, bueno, el cultiu de gerds és una bona zona per cultivar el gerd. Escolta, em deleixo, puc tastar? I tant, per favor. tant si pots tastar. Moltes gràcies. Escolta, vosaltres seguireu el negoci dels pares? A nosaltres ens agradaria. Que sí? Sí. Doncs amb el vostre permís ho tasto. Sense el iogurt de l'escallot. Que ja m'agradaria, perquè m'encanten. Els escallots i els iogurts. Jo t'acompanyaré. És gersol. És gersol. Quina meravella, Tot el gerd que nosaltres hi tenim té aquest gust tan en fresc com a l'hora de fer les melmelades i es nota quan una melmelada realment, doncs el fruit és bo. Exclusivament cultives el gerd? La majoria que tenim ara és gerd. El nostre projecte també passa per poder cultivar altres fruits com la maduixa, maduixeta de bosc, el ruibarbre... Quina meravella. Fem una volta? Podem seguir, va. Vinga, va, anem-hi. I ara les plantes aquestes en quina època de l'any estem? Veig aquest brotet i que algú treu aquesta... que deu ser la flor, no? Comença a fer la flor, Comença a fer la flor. Ara, de fet, estaríem doncs, als primers brots de primavera, fa 2 floracions, llavors aquesta és el primer brot que emet ara i ja comença les primeres flors. Molt bé. Llavors ja cap als volts de juny ja tindrem el primer fruit. Molt bé. I el negoci familiar, què tal? Mira, va començar com un hobby fa 12 anys ja, penso. Sí, sí, Va començar en Jordi per inquietuds, li agrada molt la terra, i mica en mica, fins fa molt poquet, fins a instal·lar-nos aquí a Viladrau, no va ser pròpiament un negoci. Ara ja podem dir que vivim de la terra i tant la collita del fruit com el complement de les melmelades, bueno, doncs va tirant el negoci endavant. I tant. Una meravella. Sí, sí. Ei, vosaltres ajudeu? Sí, collim gerds i a vegades també lleguem alguna planta. Ah, molt bé, molt bé. És que ni m'ho imaginava que aquesta zona d'aquí es poguessin cultivar els gerds. És complicat, sí, pel seu maneig, perquè és un fruit que has de collir cada dia, diàriament, durant l'època de collita, i l'època de collita és relativament llarga. Llavors has de saber moure aquest producte. Relativament llarga? Perquè al final són gairebé 4 mesos
4 mesos de collita diària. Molt bé. I aquesta marmelada tan bona que hem tastat, on te la podem trobar? Doncs tenim l'obrador a la plaça de Viladrau. A la plaça de Viladrau. O sigui que si ens voleu visitar allà, trobareu la melmelada. Molt bé. Però després m'has de donar una tarja perquè jo la puc demanar, perquè, escolta, la trobo encantadora i la recomanaré. Moltes gràcies. Moltíssim. Adéu. Adéu. La Maripau i el Pep es retroben al nucli antic de Viladrau. Els seus carrerons evoquen bruixes, història i tradició a cada pas. Ara sí, arribem a la masia del Montseny. Esperem que després dels formatges i els gerds encara us hagi quedat un forat pel dinar. Hola! Hola! És veritat, estàveu aquí! Escolta, les bruixes tenien raó, Ens ho han dit unes bruixes. Com? Hem quedat Quines parats. bruixes? Les bruixes de Viladrau. Què us han dit? Que estàvem aquí? Sí, que ens esperàvem aquí. Seu. Buscàvem a la Laura. Però que són pitonises o què? No ho sé, les hem trobat Escolta, en són un bruixes. bosc. Són bruixes, Sempre tenen raó, no patiu. I ens han dit d'entrada, busqueu a la Laura, clar, jo m'he espantat i dic, i vostè com ho sap? Ens hem espantat tots quan les hem vist, Ens han dit que el 31 d'octubre hem de venir a Viladrau. Segur, clar. Perquè fan una nit de bruixes, no? Una representació. Bàsicament fem una trobada de 14 dones que van assassinar vilment. Van entre penjar, 1618 i 1622. Som el poble que més dones en aquests anys varen matar i van ser considerades bruixes. Era una manera d'eliminar algú que no et queia massa bé. I eren dones, més, que eren dones, ja rebem sempre les dones. I sense informar-se gaire. No, gent, ràpid, això. Bueno, cadascú té una història. Oh, i tant. Sí, cada una hi ha un nom. Sí, però si existeixen. I a més... Ai, són les 14, les que heu vist? Sí. No, les 14 no. N'hem vist 3 que estan per aquí, viuen per aquí. Que les 14 només es troben el 30 d'octubre. El que fem és una trobada, es diu Vall de Bruixes, és una trobada d'aquestes dones. Fem això, per tant, només pots veure les 14 el dia 31. Però per fer-los un homenatge, no? També és per fer-los un homenatge. M'he quedat amb les ganes de preguntar-li com funciona. Poden volar amb escombra i poden volar amb una Gràcies. L'hotel, la Masia del Montseny. Us portem aquest primer plat, que són els galets amb farcits d'ànec, amb salsa de ceps, i és el plat estrella del restaurant. Ah, sí? Sí. Sembla pintat, D'ànec amb salsa de ceps. Sí. Uau. Mira que no sents l'olor. Que el disfruteu. L'olor és Segur. espectacular. Sí. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon profit, Això, bon vinga. profit. A veure, aquests Aquest galets. plat, aquí intenten canviar a vegades la carta. I tothom el demana. No, aquest plat Es manté. sempre hi és. Es manté. El Serrallonga, el Joan Sala i Ferrer, doncs va néixer aquí, 1593. És el nostre fill predilecte. Em sembla que també per aquella època de les bruixes és quan el van agafar, també l'1 de novembre. El que passa és que quan vam decidir que fèiem aquest... Quan el van trair. Quan el van trair, exacte. Jo és que a Viladrau només pensava en l'aigua, jo. Jo també relacionava... Sí. He descobert abans les castanyes, ara les bruixes, o sigui, estic una mica... L'aigua és de Viladrau, però quan van fer l'aigua és aigua mineral, per tant, és de sota terra i és d'on es fa l'extracció, però la fàbrica està en el límit i, per tant, l'aigua es diu aigua Viladrau, però la fàbrica on envasen és Arbúcies. Hi ha un castanyer enorme de 9 branques? Sí, que ens n'ha caigut. Sí? És l'emblema del municipi. El municipi és el Castanyer de 9 branques, que ve molta gent a veure. Ha caigut gairebé la meitat de l'arbre. No. Aviam, és un arbre, a part d'emblemàtic, és un arbre molt gran. I també, segons quina... Unes branques enormes, així. Està molt bé, però ara abans estava més protegit pel seu entorn i ara està més sol en el seu entorn. I què passa? Que si és gran i no estàs protegit, doncs t'ha afectat una mica. Ha caigut una part de la branca, però hem fet un informe, intentarem d'alguna manera... A veure si es pot mantenir. És el nostre... Està en una finca privada, però és el nostre emblema, fins i tot en l'escut del poble. I tu que has visitat, Laura, de les castanyes? M'ha portat per unes finques que cuida el Quim Soler, diu que són diverses persones que estan cuidant, rehabilitant, perquè alguns també estaven malalts, i enfortint una mica el tema de la castanya aquí a Viladrau. Bueno, és espectacular, perquè diu que amb totes les castanyes fan de tot, marmelada,
botifarra, formatge de castanya. Jo dic, avui dinaré tot de castanya de moment. Cervesa. I per la cuina... Però la castanya dona molt joc, i tant. Però saps que m'ha explicat que normalment consumim castanyes de fora, de Xina, de Galícia, i dic, però com pot ser que tinguem castanyes aquí i no mengem les castanyes d'aquí? També passa amb la fruita. Els arbres aquests els van portar els romans, no existia, aquí hi havia l'alzina i el roure, i la muntanya es diu Montseny perquè volia dir muntanya que assenyala que hem arribat. Llavors van portar els avets per fer vaixells i van portar els castanyers per poder menjar, i per tenir porcs, i també perquè la farina, no hi havia farina, i per tant la farina que menjaven també fan farina de castanya, sí, i tant. Per tant, els nens, si tu volies cuidar bé la família, necessitaves que el castanyer funcionés més. Si no l'has cuidat, aquest arbre és un arbre que d'ell s'utilitza tot, i l'has de cuidar. Bueno, tota aquesta gent ha rehabilitat molts castanyers, perquè si no s'haguessin perdut. Veus, jo m'imaginava que el castanyer era un arbre que vivia sol, vull dir, que sobrevivia bé. Climatològicament és l'estiu, així com el... És igual, s'està de maneres. Farcida... Els gallets estaven... Impressionants. Mira que jo els havia provat amb carn. I de segon plat us portem... Mira les teves castanyes. Home, ja deia jo, dic, home, hauré de menjar castanyes en algun moment, no? Aquí sempre, encara que sigui l'estiu. És un melós de vedella farcit de formatge blau de l'Escallot i amb castanyes de Viladrau. Què te'l conec, el blau de l'Escallot? Veus, jo conec la melmelada, però el formatge no el conec. Mira, ho podeu tastar aquí, els productes de proximitat que tenim aquí, eh? És un plat aquest potent, castanya. Sí, és un plat potent. Molt bé, molt bé. El que és un poble amb molta botiga, però també amb un petit comerç i amb petites iniciatives. I m'han dit, Margalida, que un poble ple de nacionalitats diverses. Sí, no sé si són més de 25 en aquests moments. I aquesta gent ha après el català? Estan aprenent català? La família que ve del Marroc, per exemple, com que no sap ni el castellà ni el català, el que pren ràpidament és el català. Clar. Per què? Perquè aquí es parla el català. Em sembla que el capellà que tenim, que ve de Ruanda, ell sap més el català del castellà en aquests moments. Que bé. I li van haver de fer l'examen de conduir en català, perquè el castellà no l'entenia. Ai, quina alegria, si passés això, eh? Si passés sempre seria una gran cosa. Escolta, quan veus el poble té un look així com una mica pijo, no? O què? Us ho diuen? Ens ho diuen. Perquè la primera vegada vaig ser alcaldessa em van dir, tu, un poble tan pijo, ets alcaldessa? I, a veure, no ens agrada gaire, també el sistema, eh? O sigui, realment la situació és que aquí hi ha 700 cases, 700 habitatges. Som un poble de molta segona residència. Quants habitants sou? Ara som 1.180 i anem pujant. Perdoneu-me que trenqui la conversa, però aquest meló... Tu quasi no parlaves, ja ho he vist. Amb la combinació de la castanya... La salseta i el... Quin formatge era? Jo ara m'ha vingut... El blauet. Boníssim. Era boníssim. Aquest és... Quines tradicions hi ha aquí? Home, una que potser no coneixeu perquè Serrallongues i Bruixes ja ho sabeu, és una que fem el divendres de Setmana Santa, que es diu Els Esclaus d'en Pau, que segur que potser sabeu la música, però jo crec que és l'únic poble que el divendres de Setmana Santa fem això. Els esclops d'en Pau pengaven Sant Joan, triava el gra, triava el gra. Sant Pere li va al darrere, ara amb el tripi-tripi-tra. Seguiu! Sant Pere li va... S'ha equivocat. I ara què? Qui s'equivoca, què? Qui s'equivoca ha de beure vi. Ha de beure vi. I pagar. I has de pagar perquè pagues el vi d'aquell dia, eh? Pagues el dinar. Mus de mató de l'Escallot. Oh, de mató, que bo. I marmelada de gerds d'en Jordi i la Cristina. Molt bé. Moltes gràcies. Ho heu anat a veure, on tenien els gerds? Jo els gerds no, però he tastat la marmelada amb... Sí, jo sí, la finca del gers. Està excel·lent. Per tant, tot això és Viladrau.
Això és Viladrau. I jo pensant en l'aigua, saps? Hi ha castanya, ger, serrallonga... Mira si hi ha coses... Hi ha unes ovelles espectaculars, uns gossos d'atura que, a més, va guanyar amb la Mel. Campió de Catalunya. Amb la gosseta, amb la Mel. Amb la Mel, has vist la Mel? Mira, la Mel me l'emportava a casa. No havia provat mai la marmelada de gers. Està boníssima. Aquesta marmelada de gers no la pots comprar a Barcelona. Ja. Està prohibit. Haig de venir fins aquí? Sí, perquè es ven amb un radi petit de producció. I no l'envien online. Online també l'envien. Sí, que l'envien. Sí, l'envien. Però allò que en una botiga la trobis, per tant, és un dels regals que més vegades fem, perquè és allò que... No ho trobes. Amb el iogurt de casa que tens sempre, li poses això i és un... Tenen la producció pràcticament menuda, Sí. Vull dir que dius, no han de fer cap esforç. Que bé, això és garantia d'èxit. I quan és la festa d'aquí de Viladrau? La festa major? Sí. La festa major és el 8 de setembre, el dia de les Mare Déu Trobades. Molt bé. El patró és Sant Martí i la patrona és l'Arola. Llavors, fem la festa major el dia 8, perquè era com al final de l'estiu. La gent venia a estiuejar aquí per Sant Joan i no marxava fins al setembre. Això ja no passa, Celebrem ara també la de l'11 de novembre. Posats a fer, ho celebrem. Clar, sobretot les festes que no falten, i tant. Ja hem acabat els postres. Ai, sí. Estic tipa. No, fatal hem dinat. Boníssim. Doncs, escolta, us sembla que anem al jardí, que venen uns companys? Ah, sí? Vinga, sí. Som-hi. El jardí és una meravella. Molt bé. Mires els ulls, jo sé que tu també. Sentim coses semblants, no sé si és el Encantada. Ets bruixa, tu? Sí, jo una mica també, Una mica. I des de fa 26 anys que ha sortit cada any. Ah, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Estic amb dues bruixes. Jo explico la història. Jo la vaig escriure i l'explico. Però contes com a bruixa, soc el també? narrador, conto com a bruixa. Però surt a l'espectacle. Sí, home, clar, i som gairebé 60 persones que hi sortim a l'espectacle. Però de les 14 dones, la Gemma és una d'elles. És una d'elles. Cristina i Jordi, mira, tenim aquí el vostre postre, Tenim un obrador, de fet, el fruit que cultivem ja és de molta qualitat i amb aquest fruit tan madur és amb el que fem les melmelades aquí a l'obrador a Viladrau, o sigui, tot és 100% Viladrau. Vosaltres no sou originals d'aquí, però veniu de la terra. Sí, venim de la terra. En aquest cas, del Pallars, de Tremp. Sí, hi ha molta tradició, encara hi ha molta gent que s'hi dedica i, bueno, que no mori mai, aquí hem trobat el nostre raconet. Ho fem bastant entre nosaltres. Fem tant un aquelarre per intentar veure què canviem. Està molt bé que nosaltres ens fem les coses entre nosaltres, que ens deixin alguna vegada fer alguna cosa entre nosaltres. I l'espectacle l'hem anat canviant, la forma, des de l'inici, perquè, clar, han anat canviant també, la forma de... I la informació que teníem nosaltres, no? Vull dir que... I d'explicar-la, la història. D'explicar-la. Que eren dones que... Eren dones guerrilleres. Eren dones diferents. Això, de casa vostra, què és? Un negoci familiar? Sí, és un negoci que nosaltres hem ja la tercera generació, fa uns 60 i pocs anys que vam començar el negoci. Això ho portem ara la meva germana i jo. Era una cosa més per viure millor, per dir alguna cosa, d'alguna manera, no? Per tenir qualitat de vida, per dir alguna cosa. La cuina d'Osona té fama. Té molt bona fama. No, i a més és molt bo, vull dir... Bona tarda, com estem? Ja n'hi ha prou de xerrar, ja hem arribat, com esteu? Giuseppe, és la Haurem de fer una cançó, no? Home, i tant. Vine, que l'escoltarem, vine. Hem vist les bruixes, hem vist els castanyers... Avui tenim ball de bruixes, perquè estem a Viladrau, la terra d'en Serrallonga, també dels esclaus d'en Pau, i un casteller de 9 branques que les estira pel bosc, que amb el permís de l'Arola hem visitat aquell lloc. Vinga tots cap a la sobretaula, que avui som a Viladrau. Bona aigua i amb productes de la terra, disfrutem d'aquest sarau. Perquè hi ha manaments que mai han prescrit. A la taula i al llit, el primer crit, i li diu la senyora amb el seu marit. A la taula i al llit, el primer crit, i ara surt de la taula el plat preferit. A la taula i al llit, el primer crit, tant se val si és de dia com si és de nit. A la taula i al llit, el primer crit.